Anna Gassió, directora general del grup de pompes fúnebres de Badalona Serveis Funeraris. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Anna, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Saludem també la nostra companya Paula Auger, que es troba als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona. Paula, bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs avui volem conèixer una mica més a fons a l'Anna Gassió. Ja en parlarem de la seva trajectòria, però volem anar al principi de tot. Repassem i recordem una mica la teva infància. Com era l'Anna de petita? Uf, ja fa molt d'això, eh? Bueno, jo crec que era... Algun record deus tenir, no, sí, Anna? Sí, tant, home, sí, ah. sí. Era una nena... Molt bona nena, la veritat és que sí. Això em deia el meu pare, almenys, perquè quan vaig ser adolescent em deia: filla meva, com t'has tornat amb lo bona nena que eres de petita. O sigui que entenc que era molt bona nena de petita, que tuve una adolescència efervescent i sempre he tingut molt de caràcter. Molt de caràcter. Molt de caràcter. I tenies clar que és el que volies ser de gran? A què et volies dedicar? En absolut ho tenia clar. Quan estava acabant el que nosaltres dèiem BUP, que és el batxillerat actual, tenia molt clar que no volia fer ciències, que m'agradaven les lletres, m'agradava molt la història, m'agradava molt la història de l'art, m'agradava molt la civilització antiga, i llavors jo vaig parlar amb el meu pare i li vaig dir que jo ja no volia ser farmacèutica, que el meu pare m'havia posat l'etiqueta de tu seràs farmacèutica, i que jo volia fer lletres, en concret arqueologia. Si no, es va morir aquell dia, pobre home, que era metge, sobrevivió al susto, i l'home era molt llest i em va dir: home, jo crec que et moriràs de gana, nena. Diu: però escolta, si de veritat t'agrada això, trucaré a un conegut que tenia en el museu aquí de Badalona i segur que pots anar a veure com fan les coses. I ell era molt llest, va veure que jo no estava feta per això. I efectivament jo venia cada dissabte a Badalona, des de Barcelona agafava el bus i anàvem a buscar pedres aquí als poblats ibèrics dels voltants i m'avorria com una mona. I vaig decidir que efectivament no era el meu. Però i llavors què vas acabar estudiant, Anna? Dret. Dret. Jo vaig estudiar la carrera de dret, que no sabia si m'agradaria, però bueno, quan hi vaig dir al meu pare em va dir: home, mira, pues si fas això, per lo menos no et moriràs de gana. I li vaig dir: però no sé si m'agrada, començaré a treballar al mateix temps que començo la carrera. Per tant, Anna, com vas començar a lligar-te a la funerària? Uf, ja vaig acabar la carrera de dret, ja portava 10 anys treballant, i llavors la meva família tenia una participació en una de les 4 funeràries que hi havia aquí a Badalona. Vam iniciar un procés de fusió amb les altres empreses, jo vaig assessorar una mica aquest procés, i a l'hora de triar vam anar avançant en aquest procés, que no va ser fàcil ni curt, i va arribar un dia que vam anar negociant tot, i ara qui portarà aquesta empresa de la qual han sortit aquestes 4? I tots em van girar el cap i van dir: perquè tu vindries? I vaig pensar: doncs mira, igual sí. I ja està, oi? Vaig pensar que només estaria un parell d'anys fins que ens adjudiquéssim previsiblement un concurs per fer el tanatori a Badalona i tal, i que després deixaria, però vam tenir tants problemes que, bueno, em vaig quedar anys i després van anar passant més anys i aquí estic. Com et vas dedicar a alguna altra cosa abans d'exercir aquesta professió? Comentaves això, que havies estudiat dret, que també et va picar la curiositat per l'arqueologia, però professionalment vas tenir algun altre treball abans de dedicar-te a la funerària? Sí. Jo, mentre estudiava la carrera, vaig treballar en un despatx d'advocats, primer com a secretària, després vaig treballar en un despatx de procurador, com a oficial de procurador, després vaig fer de passant d'advocat, tot això durant els 5 anys de la carrera i un parell d'anys més. Després vaig treballar com a advocat en una empresa i després van ser des del 85 que vaig acabar la carrera fins al 94, que em vaig incorporar ja efectivament a la funerària, doncs van ser 9 anys molt rics, de molt aprenentatge i molt interessants. Jo vaig veure que el dret sí que m'agradava molt i ho vaig deixar per circumstàncies de la vida, va venir així i... I ho vas agafar, sí, exactament. Sí. Per tant, creus que la teva feina és vocacional o va ser més que res perquè tenies aquell lligam familiar i vas decidir tirar per aquest camí?
el lligam familiar era quasi casual, la participació era tan minoritària i després es va tornar encara més minoritària quan es van fusionar les quatre empreses, que clarament per això no va ser. Sí que és veritat que el meu pare tenia la confiança de tu portaràs l'empresa, sempre em deia tu portaràs l'empresa, ell no ho va arribar a veure, o sigui que tampoc no... ell tampoc estava vinculat professionalment, era... No. El vincle familiar per aquí no m'ha vingut. M'ha vingut doncs perquè vaig anar... Bueno, vaig conèixer aquest món com a assessora primer i després la vida t'ensenya que les oportunitats apareixen i potser no tornen a aparèixer. Jo vaig patir molt fent d'advocat quan vaig tenir el meu primer fill. És una professió complicada, molt competitiva, fer una baixa maternal no era fàcil, i als 15 dies jo em vaig tenir que incorporar. Quan jo vaig dir que sí a entrar a la funerària, també és veritat que estava embarassada del meu segon fill. I per tant vaig pensar que 2 anys d'una feina més adequada al meu paper de mare, en compatibilitat amb la feina, aniria bé. Després, bueno, no va ser tan fàcil, però bueno, bé, bé, no m'arrepenteixo. La conciliació familiar, per tant, era més fàcil estant a la funerària que estant com a advocada, oi? A veure, la conciliació familiar és més fàcil quan més responsabilitat tens, encara que paradoxalment sembli el contrari. Quan tu pots decidir més coses, també pots decidir sobre tu mateixa. Per tant, jo estic permanentment vinculada a la funerària 24 hores, 365 dies. A mi sempre em troben al telèfon i si no em podran trobar, jo els aviso, però paral·lelament doncs, puc organitzar-me molt millor la meva vida. Parlant ara de la funerària, què en penses tu, Anna, de la mort? Creus que és, per norma general, es tracta com un tema tabú? Per norma general es tracta com un tema tabú. Jo ja entenc que la gent no vulgui parlar, però només faré una reflexió aquí, perquè sobre la mort estaríem tota la tarda, la reflexió que jo faig a tots aquells, com és el meu cas, que tenim una edat, que ja hem perdut els pares, el que és molt important, i a la funerària ho veiem molt clarament, la gent que ha parlat de la seva mort amb els que queden venen a la funerària d'una altra manera. Saben que faran el que la persona que mort volia, saben que el que ha marxat sabia que marxava, en fi, no sé, jo crec que només per aquest argument que estic explicant seria interessant que la gent incorporés la mort al final de les seves vides, sí. Si tenen la sort de veure el final de la seva vida, perquè hi ha qui mor de repent i no ho sap, eh? Anna, després del temps que portes en aquest negoci, què diries que has après? A veure, jo vaig entrar que tenia 30 anys i en tinc 58. Jo m'he fet gran amb l'empresa. L'empresa ha crescut i he crescut amb l'empresa. Hem anat de la mà. He après a gestionar equips. He après que tu veus les coses d'una manera però que no necessàriament són de la manera que tu les veus. Per tant, s'ha d'escoltar. Bueno, m'he fet gran, he après quasi tot, gairebé. Com ho haguera après en un altre lloc, jo crec. La qüestió és tenir l'actitud d'aprenentatge. Jo vull aprendre, jo vull fer les coses cada dia millor, i si jo les vull fer cada dia millor, tinc aquesta tensió, per dir-ho d'alguna manera, però tensió de la bona, de dir, jo haig de millorar, i l'equip ha de millorar amb mi, l'empresa ha de millorar, perquè cada dia les coses són més complicades i hem d'estar preparats. Aquesta és la filosofia de l'empresa, és la que jo he acompanyat, i crec que hi ha après, pues, no sé, moltes coses, gairebé tot. I d'aquesta cultura de la mort, creus que cada vegada l'anem assimilant millor, ni que sigui a través dels propis espais? O sigui, anar a un tanatori ara resulta una mica més fàcil perquè són espais una mica més amables? Pues mira, et diré que no ho tinc tan clar, això. Perquè nosaltres, jo quan vaig arribar a la funerària, eren tots senyors grans, eren altres tiempos, ningú volia treballar en una funerària, no? Era tot com antic, vell, ranci. Jo venia d'un despatx d'advocats, potent, i bueno, quasi vaig tenir un xoc, perquè em sé adaptar fàcil,
Clar, llavors vaig trobar una sèrie de senyors que, bueno, eren begulaires, que deien ells, no? Els orígens eren, doncs, famílies de fusters, havien creat la funerària amb una població més o menys rellevant, no? De begulàries van passar a hotelers, que dic jo, als tanatoris, no? Mm. I, no sé, jo crec que estem tornant als orígens. El més important és el difunt i la seva família. Mm. I si una família vol quedar-se a casa seva, jo crec que això no només no s'ha d'impedir, sinó que s'ha de promoure. Cada família vol tenir el seu entorn i és important que hi sigui. I si una família se sent més còmoda en el tanatori, nosaltres hem de fer que cada dia se sentin més còmodes. Si una família se sent bé a casa seva, nosaltres hem de fer que el servei, tot i que és més complicat, es pugui fer a casa seva. Nosaltres estem per servir. Llavors, a mi m'agrada explicar que la nostra professió molt masculinitzada, en l'origen, en lo important, era femenina. Perquè qui vestia els difunts en l'origen eren les dones, en totes les civilitzacions. Què és lo important? Vestir, cuidar del difunt per acomiadar-lo. I això ho feien les dones d'origen. Anna, donar suport emocional en molts casos queda curt quan parlem potser de morts sobtades, accidents, gent jove, però no deixa de ser un servei indispensable, oi? Tu creus que els tanatoris han d'estar obligats a oferir aquest servei? A veure, obligats, a mi la paraula obligar no em sona bé, però està clar que si tu tens aquesta voluntat de millora continua, de fer les coses el millor possible per ajudar, que és la feina que tu fas, ajudar les famílies que han perdut algú, aquesta part no la pots descuidar. Aleshores, nosaltres prestem aquest servei des de l'inici del tanatori. Vam ser els primers que regalàvem un llibre a totes les famílies que passaven per les nostres instal·lacions, que es diu Déjame llorar, de l'Angie Carmelo, una especialista en temes de dol. I és com un ABC del dol, no? Escolta, t'està passant això, ens passa a tots, encara que no t'ho sembli, perquè, per exemple, uns pares que perden un fill, cadascú evoluciona el seu dol d'una manera diferent, probablement, segons la relació que tenia amb el fill, no? I llavors hi ha molta incomprensió entre tots dos i bueno, estadísticament està comprovat que molts acaben en separació, no? Llegir que el que et passa és el que t'ha de passar i que uno la primera fase la fa més ràpid o l'altra la fa més lenta la segona o al revés, ajuda a comprendre el que li està passant a l'altre i el que t'està passant a tu mateix. Nosaltres creiem que això és com una eina molt indispensable i a partir d'aquí el que hem afegit en aquest servei és un telèfon d'atenció al dol. Des d'aquest servei es munten tallers gratuïts de compartir la gestió del dol i darrerament el que hem incorporat és la descàrrega online de llibres especialitzats des de la nostra plana web. De manera gratuïta tot, eh? Anna, com valores la teva trajectòria professional? Creus i pots dir que t'ha omplert? Jo puc dir que he fet una feina que m'agrada. Com us deia, m'he fet gran a l'empresa, amb l'empresa. I jo crec que he tingut una trajectòria professional interessant, quan menys, no? Jo a vegades penso, ostres, el pitjor que em podria passar és anar cada dia a la feina i, no sé, i avorrir-me, no? No ens hem avorrit mai. Jo, com a responsable d'empresa, he tingut reptes importants a cara a desenvolupar nous equipaments. Tothom sap que el rebuig a la mort es trasllada al rebuig a la instal·lació d'un tanatori prop de casa teva. Hem viscut autèntics calvaris en aquest tema. Però després és que cada dia és diferent, perquè cada família és un món. I bueno, i nosaltres intentem adaptar-nos a cada família. Anna, arribem al final d'aquesta conversa, tot i que, efectivament, com deies tu abans, podríem estar parlant de la mort i de la teva feina durant molta estona més. Però arribem al final i ho fem amb una cançó que tu has triat. Digue'ns quina és i per quin motiu. Si nos dejan, a mi m'agrada especialment la versió de Luis Miguel, perquè té un punt més marchosillo. I per què m'agrada? Perquè diu, si nos dejan nos vamos a querer toda la vida. I l'expressió toda la vida és com antiga ja, no? Per què no ens podem estimar tota la vida? Està mal vist. A mi m'agrada. Jo porto 33 anys casada, penso que sí que ens estimarem tota la vida, ja si hem superat 33 anys, i després l'amor als fills també és per tota la vida. No sé, hi ha moltes coses que són per tota la vida.
Sí, sí, eh? Tot i que la tendència diríem que no és bueno, aquesta, que estan canviant els paranys, però... Per això m'agrada la cançó. Que sí, que per molts anys més. Claro, si nos dejan. Ja diu la cançó, si nos dejan. Clar que sí. Anna Gassió, moltíssimes gràcies, gràcies per la visita i per l'estona. Vale, que vagi molt gràcies. Bé. Adéu, Paula. Adéu, bona tarda. Si nos dejan, haremos con las nubes terciopelo. Y ahí, juntitos los dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos dejan, te llevo de la mano un corazón, y ahí nos vamos. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. Si nos dejan, haremos con las nubes terciopelo. Y ahí, juntitos los dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos dejan, te llevo de la mano, corazón, y ahí nos vamos. Si nos dejan.